Ahir cap vespre es va inaugurar oficialment el mural del projecte Somriu que ha duit endavant la Fundació Proscom i l'artista Cerverí Sat. L'aparell lateral de la Galeria d'Art Kandinsky va servir de tela perquè Sat dibuixés un gran mural en la cara de l'alumna cerverina del Centre d'Educació Especial Joan Mesquida, Xisca Ballester, amb el Somriu que dona nom al projecte. A l'acte varen acudir autoritats, veïnats i alumnes del centre juntament amb l'artista. Avui hem inaugurat aquest mural de Proscom en el municipi de Son Cervera. Son Cervera torna a demostrar un pic més que som un municipi solidari. Hem estat pioners i jo convid en els municipis d'Escostat, Sant Llorenç, Cap de Pere, Artà, que col·laborin amb aquest projecte i que puguin dur en el seu termini un somriure amb aquests nins, amb aquesta gent, perquè els pares i els nins i l'associació ho agrairà molt. Pues una hora baixa molt emotiu, veure molta gent coneguda i nous amics que també han estat entusiasmats amb el projecte, que han vingut de tota la comarca de Llevant i qualcú de Palma, m'han dit, per veure el mural acabat i passar un dia agradable a nosaltres. Que tot ha anat perfecte, han tingut bon temps, que volia no ser important, esquivant un poc el sol i després el darrer dia per rematar van venir tots els alumnes. I van passar un dia molt agradable i productiu, perquè van realitzar tota la part de baix. Van expressar, diguéssim, van realitzar paraules que ells mateixos van associar amb el projecte. El que volien, no? Perquè no només és pintar el que nosaltres li dèiem, sinó que ells han... un dels objectius era estimular la creativitat. Vull dir que han de ser ells els de... que pensen la idea fins al moment que ho desenvolupen. I donar, inclús de triar els colors que volen en el taller, vull dir que ells han d'estimular la creativitat i desenvolupar el projecte final en jo. Ha estat molta de feina continuada, perquè clar, això és el que no se veu, perquè ha estat des que se va iniciar fins que arribi avui, cada dia, però bueno, això és també el que ha mantingut la flama d'aquest projecte, i avui ha estat preciós, vull dir, molt emotiu, la gent ha participat moltíssim, i bé, ja ha estat una festa, oh, és una festa preciosa. Tant aquest temps s'han duit xarxes socials a tope de Facebook, Twitter, Instagram, d'Aproscom Fundació, i clar, com que Projecte Somriu és un projecte de dins a Aproscom Fundació, hem mirat de gestionar-ho d'una manera conjunta, i a nivell personal, bueno, ha estat molt enriquidor, sobretot perquè veia l'alegria dels nins sense que feien les activitats a l'escola, com han participat, com s'han volcat, les famílies, i la veritat que això motivava a tirar endavant. Sí. Bé. Bé. Sí. Ja, Sandro, vols convidar? Jo, com a pare i com a cerveré, estic molt content d'aquest projecte i més content que s'hagi sortit retratada. Aquí està la meva filla, però vamos. Que al final acaba només que un mes dins el projecte. Que està bé i m'agrada. El meu nom. És un bona gent i me cau superbé. Pues jo, encantat d'ajudar en Sandro, moltes coses, m'ha ajudat a aprendre moltes coses noves. Pues, moltes experiències. I més, ajudar més els altres adults, estar amb ell. M'ha encantat, la veritat. Un amic per tota la vida. Sí, no dirige, no, perquè... No dirige, no, jo dirige, sí. Què t'agrada? Conta'm un poc, què has acabat avui? Bé. Bé. Sí. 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 Que és el que més t'ha agradat el dia d'avui? Tot. Tot? Sí. La dansa acrobàtica damunt de l'edifici veïnat, interpretada per la parella de ben a prop, va amenitzar l'acte d'inauguració oficial.